Les darreres 24 hores han suposat la jornada més crítica pel que respecta al nombre de decessos a les PTUSes des que va començar la pandèmia. I és que han perdut la vida 3 persones. Es tracta d'un home de 82 anys que estava ingressat a la unitat de medicina interna de Can Mises i 2 usuàries de residències per a gent gran. Una de les 2 dones tenia 88 anys i provenia de la residència Reina Sofia. L'altra tenia 77 anys i havia estat traslladada a Cana Majora des del centre residencial de Casserres. Amb aquests decessos ja són 26 les persones que han perdut la vida a les PTUSes. Cal tenir en compte que la major part en la segona onada de la pandèmia hi ha afectant sobretot a usuaris de residències. A hores d'ara són 569 els casos actius a Eivissa i Formentera, ja que la darrera jornada s'han notificat 15 altes i 30 nous contagis, un d'ells a la PTUSa menor. Entre els malalts hi ha 63 que requereixen atenció hospitalària, estan 6 pacients a la unitat de cures intensives. A aquest hotel medicalitzat de Platja d'en Bossa hi ha allotjades 16 persones lleus o asimptomàtiques. La resta dels contagis segueixen tractament domiciliari. Pel que respecta als professionals sanitaris, hi ha 46 en vigilància activa, 6 més que ahir. Dels 19 són positius. Des de març, a nivell balear, s'han registrat 21.071 contagis, dels quals 3.387 casos s'han donat a l'àrea de salut d'Eivissa i Formentera. A les PTUSes han superat la malaltia 2.797 contagiats.